penso que s'ha de llegir el pensament viatger perquè, a part de que hi ha una part de mi és escrit i estan les meves experiències, és una obra coral, polifònica, en la qual s'entremesclen no una, sinó moltes històries, s'entrellacen i se pot fer pues, un tast de diverses vivències humanes. És, no sé, escrit el que potser m'agradaria llegir a mi en una altra novel·la. M'agrada normalment escric allò que m'agradaria llegir a mi. I jo vos anime i si decidiu fer-me cas i decidiu llegir-lo, us estaré molt agraït i penso que fareu una bona tria dins de la meva humilitat. Sí, en un principi eren idees per a un possible recull de contes. Al final veia que entre ells s'intercomunicaven, millor dit, i després el que vaig fer va ser intentar enllaçar-ne unes quantes i al final veia que elles mateixes el que portava i altres que anessin sobre el procés d'escriptura. I després se lliga tot i a mesura que vas escrivint se van creant noves idees i vas perfilant i vas en bastant. Almenys, dins dels meus cercles d'amistats i d'això, que són el primer públic d'això, està sent un èxit. Com a mínim estan responent, estan llegint-lo, o bé adquirint-lo, o bé prestes en biblioteques i els està agradant, almenys. Això és el que em diuen i jo, com són amics, i a pesar que són amics i sempre exageraran el producte, em penso que part és real, hi ha una gran part de realitat. Jo penso que sempre s'ha de, tot el que sigui cultura, tot tipus d'expressió, és necessari invertir-hi, sobretot en qüestió de literatura i sobretot en qüestió de qualsevol producte que sigui cultural en valencià. És una llengua que de tirar endavant i fer tot el possible per pujar-la cap a mi.